A la Quas hem viscut un cap de setmana dedicat al medi ambient. Durant dues jornades consecutives, els dies 26 i 27 d'octubre, tant dins com fora del castell de la Quas, s'han celebrat tot tipus d'activitats. Per començar, el dissabte de matí tenia lloc la reunió informativa amb els nous usuaris i usuàries dels horts urbans de la Quas, cita que donaria pas a la presentació oficial de les jornades de medi ambient. El programa mediambiental va incloure xerrades com la que duia per nom Estratègies de la vida diària contra el canvi climàtic, ponència a càrrec de Carles Gago, comunicador mediambiental i president de l'ONG Xaloc. El públic assistent va ser testimoni a més del lliurament del premi del concurs de fotografia mediambiental d'enguany, que va néixer amb l'objectiu de vincular la creativitat artística de les instantànies amb la naturalesa present en l'entorn més immediat de la Quas. A la cita no faltaren les exposicions, on, com no, el verd va omplir els racons del castell. Les fruites i verdures, gegants, tornaven a custodiar el castell de la Quas, marcant el camí que conduiria junt a una trentena d'estants on el diumenge 27 trobaren les propostes més variades. Degustació de mel, elaboració de xabons amb herbes naturals, productes d'alimentació i cosmètica ecològica, elaboració de cistelles, reciclatge amb l'ecoparc mòbil. Entre els tallers trobaren el punt d'intercanvi de llibres, de llavors, punts de reciclatge, recollida de bicicletes solidàries. Els col·lectius i ONGs també trobaren el seu espai. A les 10:30 hores del matí, eren molts els veïns i veïnes que es sumaven a la ruta històrica que arrencava les portes del castell i que conduiria els participants a recórrer el barri antic de la població de la Quas i viure, a més, les representacions de diverses escenes de la vida quotidiana i de fets històrics en diferents llocs, interpretats pel grup de teatre Via Heràclia. En les 12 del migdia, quan el castell començava la sessió de teatre infantil amb temàtica mediambiental de la mà de Mimic Teatre i l'obra Recicla con limpilla y basurilla. I tancava la setmana sumant amb un nou reconeixement, a la qual rebia 4 flors d'honor del certamen Piles en Flor, un reconeixement a l'esforç per posar en valor la riquesa natural i paisatgística del nostre municipi.